continuem amb aquesta segona sessió de la setmana d'orientació, aquesta vegada a càrrec de la Núria Rebaixa, psicòloga de valor col·lectiu. Moltes gràcies, Núria. Perfecte, gràcies. Bona tarda a tothom. Ara plantejaré el que seria, de quina manera pràctica podem trobar i treballar sobre les nostres competències transversals per poder-les afegir al nostre currículum. Jo sempre dic el mateix, el més important, primer de tot, és ser conscient que tinc aquestes competències, adonar-me i a partir d'aquí plasmar-les al meu currículum. Llavors, com molt bé ha dit, jo vinc de Valor Positiu. Valor Positiu som un conjunt de psicòlegs i psicòlogues que ens dediquem a diferents branques, una de les quals parteix d'aquesta part més orientadora, no?, dintre d'aquest programa. A partir d'aquí, anem a veure. Anem a començar el que seria la primera activitat pràctica. El que hauríem de fer, primer de tot, és agafar un full en blanc, totalment en blanc, un full de 4, i al mig del full apuntem el nostre nom. Un cop hem apuntat el nostre nom, anem a escriure totes aquelles coses que jo, com a persona, sé fer. És a dir, jo agafaria el meu full, posaria Núria al mig en gran, i apuntaria totes les coses que jo sé fer. No vull llistes de la compra, vull que apunteu. Les coses que se us acudeixin, jo sé fer això, jo sé fer allò, tot estarà bé segur. A partir d'aquí, un cop teniu apuntat totes aquelles coses que sabeu fer juntament amb el vostre nom, anirem a observar i a veure aquest vídeo. I seguirem. Está muy bien su currículum y su experiencia profesional es muy interesante para el puesto que estamos buscando. Muchas gracias. Aunque hay una serie de años aquí en los que no ha puesto nada. Verá, es que ese año fui madre y decidí dedicarme a mis hijos. La verdad es que tiene una formación realmente buena, pero ahora mismo necesitamos a alguien con un plus para este puesto y mire, no le voy a mentir, lleva demasiado tiempo fuera del mercado laboral. Hay una serie de años que no pones nada. Ya, es que fui madre y me dediqué a mis hijos, pero estoy recuperando el tiempo y aprendo muy rápido. Lo único que aquí aparecen unos años que no has escrito nada, no has puesto nada. Me dediqué a un proyecto personal. Un proyecto personal, qué interesante. ¿Y exactamente en qué consistió? ¿A qué te dedicaste? ¿Y estos años en qué compañía? La verdad es que no se lo puedo decir. ¿Era usted espía o...? No exactamente, no lo diría yo así. Vale. Su currículum es realmente bueno, pero la hemos llamado sobre todo porque necesitamos a una persona exactamente con el perfil que usted ha desarrollado en estos últimos años. Buscamos a alguien con dotes de organización, que sepa tomar la iniciativa cuando las circunstancias lo exigen. Ahora mismo es más importante que nunca tener a alguien en la empresa que desprenda energía positiva y que sepa motivar a los compañeros. Alguien que tenga capacidad de gestión y no tenga miedo a asumir riesgos. Es fundamental tener una persona polivalente y con inteligencia emocional. Laura, la verdad es que usted tiene ese plus que buscamos. Solo una cosa. ¿En qué empresa dice que desarrolló todo esto? Thank you.
Fixeu-vos, doncs, que si tornem a anar a agafar el nostre full de totes aquelles coses que hem apuntat que sabem fer, moltes estarien en aquestes coses que ens ha ensenyat el vídeo. Nosaltres, quan apuntem les nostres habilitats en el nostre currículum, a mi m'agrada dir-li els sabers. Nosaltres en el nostre currículum apareixen els sabers, les coses que nosaltres sabem. Què seria un saber? Una habilitat. Allò que nosaltres fem, aquestes habilitats que nosaltres tenim pel nostre dia a dia. Saber llegir, saber escriure, saber-me orientar, moure'm pel territori, saber on he de contactar, si vull trobar una feina X o una altra, saber en quins punts he d'anar. Aquestes habilitats que jo utilitzo per sobreviure en el meu dia a dia. A partir d'aquí identifiquem dos sabers, el saber fer i el saber ser. El saber fer fa referència a les nostres habilitats tècniques, el que ens dona la nostra formació. El que ens serveix són totes aquelles habilitats que ens serveixen per afrontar les característiques de la nostra feina o d'aquella feina que nosaltres volem aconseguir. No? Doncs, per exemple, si faig química, doncs totes les combinacions químiques, el coneixement de la taula periòdica. Si faig periodisme, doncs les habilitats de redactar un tipus de text o un altre. Si faig medicina, doncs el coneixement per operar un cor. Tot això són les nostres habilitats tècniques, el saber fer. I on ens centrarem ara són en aquest saber ser. És a dir, totes aquestes habilitats que nosaltres adquirim que ens permeten relacionar-nos amb el nostre entorn i amb les persones del nostre entorn. Per exemple, la gestió i planificació que jo faig del meu temps, aquesta capacitat de treballar en equip, la capacitat de comunicar-me de forma assertiva amb una persona, la capacitat, com hem vist en el vídeo, d'adaptar-me a les circumstàncies. Totes aquestes coses són les competències transversals que li direm saber ser. A partir d'aquí, què farem ara? Agafarem aquest mapa que hem fet al principi, amb el nostre nom i amb totes les coses que sabem fer, que hem apuntat, i ho classificarem en competències. Començarem a agafar aquelles competències i diré, vale, això és saber ser, saber fer, saber ser, saber fer, competències tècniques, competències transversals. I ho dividirem. I un cop ho haguem fet, per aquelles competències transversals hi posarem una evidència. Per què? Perquè quan vosaltres aneu a fer una entrevista de feina i us diguin, descriu-me tres sabers ser teus, direm, treballa en equip, vale. En quin moment has hagut d'aplicar això? Doncs és important que nosaltres recuperem aquesta evidència de quin moment vaig haver de treballar en equip. Ah sí, doncs quan era fa 5 anys, practicava un esport d'equip i havia de treballar amb els meus companys i les meves companyes per poder tenir èxit. Capacitat de planificació i organització. Ostres, perquè quan fa 2 dies estudiava, anava a l'acadèmia, feia esport, entraia al carnet de conduir, feia no sé què, m'havia d'organitzar tots els meus dies per poder arribar a fer-ho tot. I a sobre, destinar una estona a estudiar per, a més, a provar. Doncs anem a apuntar aquestes evidències. A partir d'aquí, quan nosaltres hem identificat les nostres habilitats tècniques, és a dir, el nostre saber fer, i les nostres habilitats transversals, és a dir, el nostre saber ser, ho hem de plasmar en el currículum. Si ens centrem en aquestes competències transversals, de quina manera ho fem? Ho anotem a 2 espais clau. El primer, en el sobre mi. En aquest sobre mi, aquestes 4 o 5 línies de presentació que fem, en aquest primer apartat que explico una mica les meves inquietuds, i exposo el saber ser clau. Aquells 2 o 3, aquelles 2 o 3 habilitats que destaco en mi, que porto molt de temps fent. I a partir d'aquí, a més, tindré en compte, sobretot, que vagin a cor amb aquella ocupació concreta. Perquè si és una ocupació que el que demana és el treball autònom, no posaré treball en equip, encara que hi hagi treball en equip, perquè no té sentit. El que busquen és una persona que tingui la capacitat de treballar de forma autònoma. Doncs buscaré aquestes evidències en moments on jo he treballat de forma autònoma i ho podré plasmar. I alhora que em defineixin.
El que no posaré serà a un saber ser que en algun moment puntual he tingut, però no va anar amb mi. Perquè llavors no és concordant i quan m'ho demanin al llarg d'entrevista no ho identificaré. I el segon apartat on ho he de posar és amb l'experiència professional. Quan vosaltres exposeu la vostra experiència professional i exposeu el càrrec que heu fet, poseu quines competències transversals hi havia en aquell càrrec. És important exposar aquesta competència. Jo he treballat, no sé, la meva última feina va ser operari logístic, operària logística. Vale, aquí em demanaven treballar en equip perquè havia de repartir-me la feina amb els meus companys i les companyes per complir els objectius de l'empresa o els objectius del dia. Doncs això s'especifica en aquesta part d'experiència professional. Destacant que m'ha ajudat. És important comunicar-me, no? Ostres, la comunicació amb el meu grup és un saber ser clau que l'exposo a la meva experiència professional com a operària logística perquè m'ha permès treure la feina a l'hora, en el moment que s'havia de fer i d'aquesta manera no enredarir-nos. Vale? I per últim, destacar per què l'he utilitzat en aquest lloc en concret. Si jo tinc en compte aquests tres tips a l'hora d'exposar el saber ser a l'experiència professional, el que hauria fet és definir un currículum amb habilitats tècniques que, malgrat els meus estudis, amb habilitats transversals. Quines són aquelles coses que m'han donat altres feines, que m'han ensenyat la vida o que m'he après a casa, que em permeten desenvolupar qualsevol feina que impliqui, perdó, aquestes... que impliqui fer les habilitats que em demana l'ocupació en concret. Un cop tinc això, hauré exposat en el meu currículum les competències transversals en el lloc correcte i les competències transversals correctes que donaran aquest plus que moltes feines em demanen. Gràcies.